Deu ser perquè hem crescut entre el so de les onades, perquè ens ha caronat la seva brisa des de petits, perquè ens ha ofert aliment des que vam néixer, o simplement perquè, com ell, som fets d'aigua. És el nostre mar, aquest mar que tant es fa estimar. I estimar és cuidar i protegir. La suma del talent, el coneixement i l'esforç ens fa més forts i capaços. I això és ja una realitat amb l'ICATMAR, l'Institut Català de Recerca per a la Governança del Mar. Científics, gent del mar, societat civil i administració treballant junts en equips de cogestió a la recerca de la sostenibilitat i la preservació del medi marí. I l'ICATMAR sempre al seu costat, recollint mostres i analitzant dades, desenvolupant programes d'oceanografia operacional, de predicció marítima, d'informació al ciutadà. Professionals de diferents àmbits units amb la ciutadania per protegir el mar de tots. Cuidem-lo. És el nostre mar. Aquest mar que tant es fa estimar. Deu ser perquè som fets d'aigua, com el mar.